El poder del telèfon intel·ligent no entén de classes socials, procedències, religions ni castes. El mòbil forma part de les nostres vides, el duem incrustat talment com una pròtesi i de l'impacte social als dispositius reflexiona Mobilitzats a la Sala Ciutat fins al 4 de juliol. Ens hem acostumat a que entri a l'escena, perquè avui el mòbil és un gest, és un mapa, és una brúixola, és una agenda de contactes, és un àlbum de fotos, és un film musical, bueno, és la nostra discoteca, tenim les nostres pel·lícules. Veritablement és una bombolla d'intimitat, però a la vegada també és una pantalla global. La mostra ens interpel·la amb aquesta escultura de 7 figures humanes a escala real sobre la contradictòria incomunicació en què vivim. Gente que está agrupada pero y que tiene gente al lado pero no se comunica con el que tiene al lado, sino que está comunicándose con una esfera más allá, que es a través del móvil. També hi trobem una selecció de fundes creades expressament de dissenyadors amb estudi a Barcelona i un espai amb les aplicacions per a mòbils més útils per gaudir de la ciutat i les que ens poden facilitar més el nostre dia a dia.